Hola, bones, som a Xavi i Víctor, que som els que portem el 4, i ja fa 13 anys que estem així durant guerra. Els 4, els orígens són de 82-83 i sempre ha sigut una cosa de música rock, vas començar als 80, 90, quan la moguda, i això era, com diguem, el carrer del ritme, i volguts continuar amb tot un poc els records aquells de música rock and roll de Pedreguer, que estava conegut a tot arreu. Pues també portem molta gent de fora, li donem molta vida al poble, que és molt important. Avui en dia temes de tots puestos i o és reggaeton, música comercial, assenyar rock and roll, això ni ho trobes en Dénia, ni ho trobes en Gandia, ni ho trobes en cap de lloc. I de fet, quan fem concerts, veig gent de tot arreu, perquè així, el que hi ha així no troben cap puesto. Quan venen bandes de fora o venen bandes de Bilbao, de Barcelona, de tot arreu d'Espanya, el primer que pregunten, diuen, este poble molts habitants té? Perquè troben res, perquè jo dic, mira, este poble hi ha una mitja de 5 concerts cada cap de setmana. I gent que ve inclús de Pamplona diu que això allà no passa. Hi ha grups que han tocat a Barcelona, Madrid i Pedreguer, i en tota Espanya no han tocat cada lloc més. Normalment els grups es queden parats en el local com és molt acollidor, per la gent està molt apegada amunt, i a part que el soroll es sent molt bé. I tota la gent que té pegatines o té motxilles o samarretes, a qualsevol lloc del món que van, es fan una foto amb la samarreta o la pegatina del 4. N'hi ha del Pound de Brooklyn de Nova York, n'hi ha del Cabo Norte allà a Noruega. Voldríem agrair a tota la gent que ven així a mostrar els seus projectes musicals i sobretot a la gent que ve a escoltar la música. També donar les gràcies a tot el grup que tenim així treballant i a tots els DJs. Entre el 4 i el Verdolaga i més gent del poble hem fet un festival aquest any passat que es diu el Bonaventura Fest i anem a continuar fent-lo. Primer han sigut tot bandes que han passat pel 4 i sigui festa pel poble i per a la gent de fora. Dona més vida al poble.